iniciem les obres de la parcel·lària, de la part que va just aquí on ens trobem, que és el trencant de les Olletes cap al Veïnat Nou, per entendre'ns, doncs serà tota aquesta carretera fins a la Pinya, el trencant on hi ha la depuradora. I, a més, tota la travessia del Veïnat Nou que torna a empalmar amb la carretera de Sant Privat que la mena la Diputació. Per tant, és una obra important, molt important, de molts quilòmetres, i ara el que s'està iniciant ja és treballar el ferm, treballar bé tot el que és el ferm, arranjar-ho. Alguna part d'aquestes que està menjat el terreny, en aquests petits trams, només en aquests trams, s'anirà ampliant la carretera, en aquests petits trams, estem parlant de 40 centímetres, etc. No tot arreu, sinó a diferents llocs. Per després, aquí estan les màquines treballant, per després la segona fase és fer un triparrec asfàltic. O sigui, ara el que es fa és arranjar bé el ferm, arreglar voreres, arreglar-ho tot. I a continuació es farà un triple rec amb una ajuda de la Diputació, un triple rec asfàltic que permetrà una molt bona impermeabilització que durarà molts anys, i posteriorment, cap al setembre, pintaríem les ratlles contínues a banda i banda de la carretera, més que ara per un tema de seguretat, ens ho demanaven els veïns, sobretot al vespre, quan hi ha boira, etc. I, a part del que veieu, també tot el tram aquest del Veïnat Nou, que es farà el mateix, i també s'aprofitarà per algun rec, aprofitant que aixecarem alguna part del terra, arreglar algun rec d'aigua que hi ha pendent. Un cop fet aquest arranjament del que és el ferm de la carretera, aquest asfaltat, després, amb la Direcció General de Trànsit, es farà un estudi senyalètic per tot el tema de velocitat, sobretot de respecte a que és un tram, de fet tota la vall, és un tram on hi ha tractors, camions, cotxes, vianants, ciclistes, i aquí hem d'anar en compte. Si estem arreglant la carretera perquè tocava, no s'havia fet un arranjament mai d'aquestes característiques, però igualment esperem que la gent sigui molt respectuosa i posarem senyals avisant de sisplau, no cal córrer. Total, d'aquí un lot guanyaríem 2 minuts. No es tallarà en cap moment tot, és a dir, que les maquinàries aniran treballant i s'anirà donant pas alternatiu. De tota manera, tenim la sort, diguéssim, encara segons on... Si vas cap a Olot, per exemple, si estàs de pas, de trànsit, podem agafar la variant d'aquí del Veïnat Cirera i anar cap a, per la carretera de la Pinya, que és de la Diputació, hi ha alternatives. Però si no, de tota manera, seguiran treballant i es podrà fer pas alternatiu. Procurarem que no afecti totalment el trànsit. Estem parlant d'un cost, arrodolint-ho, d'uns 200.000 euros. D'aquests 200.000 euros hi ha una part, un percentatge altíssim de recurs propi, i llavors hi ha una part que és a través de la Diputació, que més que donar-nos ajut econòmic, això es fa a tots els municipis de Girona, si hi ha una ajuda de la Diputació, el que fa és ajudar-te en portar la maquinària i la mà d'obra, i aleshores no te la cobra, és una subvenció, diguem-ne, en espècies. Per tant, nosaltres comprem del que és el asfaltatge, d'aquesta capa asfàltica, comprem el material, i tota la resta, només d'això, és el que posa la Diputació. Pel que fa a tota la resta que he comentat, tot és dins de la partida nostra, ho assumim totalment, i a més hem d'afegir-hi el pintat, la senyalització, per tant estem parlant aproximadament d'uns 200.000 euros.